parlar del pressupost. El primer tema és de quin pressupost, perquè clar, som... Això és la part important. Mireu, aquí hi ha dues empreses, dos NIFs. Això és un dels primers fracassos, perquè l'objectiu de la reunificació era que hi hagués un sol NIF, però malauradament hi ha dos NIFs. El segon fracàs és que s'intentava que el pressupost estigués controlat pels socis, però en canvi està controlat pels patrons, o no pels socis. La Junta Directiva de l'Orfeó Català gestiona un pressupost de 27.000 euros i la Fundació té un pressupost de 12 milions d'euros, 11 milions d'euros, depèn de l'any que considerem. La Junta Directiva de l'Orfeó Català té 9 comissions, permanent, ètica, artística, programa social, comptes, etc. i es reuneix 8 o 9 vegades l'any. El patronat de la Fundació, que gestiona 12 milions d'euros, té 22 membres i es reuneix 3 vegades l'any. A mi aquesta dissociació em recorda èpoques anteriors de la banca, de Bànquia, de no sé què, jo aprovo, no sé, tu saps com és possible que aquests senyors... Perquè per 27.000 euros, 9 comissions artístiques que reuneixen, doncs no té gaire sentit. Bé, llavors, de quin pressupost estem parlant? Doncs entenc que hem d'estar parlant del pressupost de la Fundació, perquè aquí tenim un problema, jo tinc un problema, els nostres companys tenim un problema. Aquest pressupost no tenim el detall, perquè nosaltres no som propietaris de la Fundació. Nosaltres el que som és els socis de l'associació. Però aquesta junta directiva, i aquesta és una de les altres mitges veritats repetides moltes vegades per la presidenta Carulla i per la junta directiva, és que l'Orfeó Català té majoria al patronat. I fixeu-vos, això està pintat amb coloraines perquè sigui més senzill. El president del patronat és el president de l'Orfeó Català, en aquest cas la senyora Carulla, i designa 8 vocals. Els mecenes, que tenen un 18% del pressupost, tenen 8 vocals, les administracions en tenen 3, jo vull fer la reflexió de que les administracions no són una cosa que actuïn conjuntament, 3 administracions són 3 grups d'interès diferents. Quan va passar això, hi havia el PP al govern central, hi havia el tripartit a la Generalitat, hi havia, no me'n recordo, Convergència o el PSC a l'Ajuntament. La probabilitat de que aquesta gent actuï conjuntament és molt baixa, però normalment tendeixen a fer allò que és contrari al que fa l'altre. Però aquesta gent que exigia aquest model, resulta que van triar tenir 3 cadires, és a dir, un 9% de representació, en comptes de fer-ho amb el consorci on haguessin tingut el 50%. Aquesta és una d'aquestes mitges veritats que es diuen i que la presidenta Carulla espero que algun dia ens aclari. En tot cas, queden 2 cadires, i aquestes 2 cadires són les de blau clar. I això són 2 socis de l'Orfeó Català que defensaran els nostres interessos al patronat de la Fundació. Però tenen una característica, que han d'estar aprovats pels membres del Consell de Mecenatge. I els membres del Consell de Mecenatge poden oposar-se tantes vegades com faci falta o com creguin. 500 poden. Per tant, no es pot dir que l'Orfeó Català té majoria. A més, dada la circumstància, es dona la circumstància que un d'aquests 2 representants no té més anys d'antiguitat que els que porta de membre del patronat. Per tant, no és un soci de tradició, com podria ser el senyor Bonet, que té 70 o 60 anys, Jordi, no quants anys tens d'antiguitat a l'Orfeó. És un soci que s'ha fet soci per entrar a aquest patronat. Molt bé, doncs, dit això, anem a veure quin és el pressupost de la Fundació amb els números que ens dona la Fundació. Doncs mireu, perdoneu, deixeu-me que us faci una pregunta, perquè això és una cosa que li vull explicar, li volia preguntar a la presidenta, en tot cas li faré arribar demà. Aquest és el pressupost de 3 anys de l'Associació Orfeó Català. És un pressupost del voltant de 160.000 euros, amb unes despeses petitones, i per tant genera un excedent que fruit d'aquest acord tribanda marxa a la Fundació. Això, si us fixeu, el bottom line posa excedent que marxa. No, perquè em quedo sense temps i no arribaré. Bé, es dona la següent circumstància. Fixeu-vos, recordeu que hi ha 8 persones, que m'interessa que retinguem el nom. Aquestes 8 persones, 9 persones, Mariona Carulla, Marc Canals, vicepresident, Jaume Martí, secretari de la Junta, l'Alfredo Basal, un company que ens ha deixat malauradament, en Joaquim Borràs, el Josep Maria Loza, Joan Oliveres, Teresa Romeu i Assumpta Terrés, són persones que estan al patronat i que estan a la Junta Directiva de l'Orfeó Català. Doncs fixeu-vos què passa. Mireu, durant l'any 2012, el pressupost que ens van donar a l'Associació Orfeó Català era un pressupost de 160.000 euros, 35.000 de despeses i un excedent de 134.000. Mentre que un any després, a la memòria del patronat, presenten un pressupost de 259.000 euros d'ingressos amb un excedent de 241.000.
A mi em costa pensar, em costa entendre, o em retrau a èpoques recents, ja no m'atrevo a dir anteriors, sinó potser en què les persones eren capaces de provar, de publicar números diferents amb la mateixa, sense cap explicació. I això que es va donar l'any 2012, que podria ser una excepció, resulta que la memòria d'aquest any torna a passar. Ens tornen a dir que el pressupost era de 191.000 euros, però en canvi el patronat diuen que el pressupost és de 216.000 euros. És a dir, hi ha 8 persones que poden aprovar una cosa en una reunió i una cosa molt diferent en una altra reunió. Si deixem de banda aquest detall, anem al pressupost gros, que és el pressupost de la Fundació, i al pressupost de la Fundació tenim 5 partides d'ingressos, de les quals una que és el 20% són els mecenes, una altra que és el 20% són les subvencions, i 3 són fruit del rendiment del nostre patrimoni, de lloguer de les sales, de les entrades dels concerts o de les entrades de les visites. I què tenim aquí? Doncs jo he buscat una mica més d'informació, a veure si el programa de la presidenta Carulla o de la candidata Carulla m'il·lustrava, i m'he trobat els mateixos percentatges molt semblants i unes xifres en percentatges que no m'ajuden, i l'única xifra en números és una xifra que és una mitja veritat. Qualsevol que vegés això pensaria que els socis de l'associació han augmentat 150, això no és veritat. Diu que són 9 socis, però no descompta els que s'han donat de baixa. Com que de baixa s'han donat 830, amb el seu mandat hem perdut 100 socis. En 4 anys hem aconseguit perdre 100 socis. Bueno, socis de l'Orfeo és un grup de socis que treballem per l'associació de fa molts anys i fa temps hem estat insistint en tenir més informació, en fer allò que jo reconec que no vaig fer en etapes anteriors, quan estava aquí, que jo era membre de la Junta Directiva, que era demanar la informació i dir, escolta, dona'm la informació. I en aquella època el senyor Millet em deia, no, ja ho fem bé, ja estem bé, ja ho fem bé. Doncs ara em diuen el mateix, però ara he après que no haig de dir, vale, doncs ara dic, escolta, mira, jo t'ho demano per escrit, tu contesta el que vulguis, però jo ho tinc per escrit. Llavors, fa 3 anys, la Junta Directiva ens va informar a l'Assemblea de Socis, que no tenim capacitat de decidir, que el pressupost de l'associació d'aquell any era de 12 milions d'euros, això ho tinc de 2 anys i he treballat l'any 2012, i ens va fer un desglòs de les partides amb 13 epígrafs, o amb aquests 14 epígrafs. Us els llegeixo. Artístic 2 milions, comunicació 200.000, cor de cambra 700.000, escola coral 500.000, explotació de sales 975.000, jurídic 316, manteniment 1.300.000, mecenatge 240, el cor Orfeo Català 500, l'educatiu 470, promoció de concerts 700, intercanvi publicitari 300, amortitzacions 350, indemnitzacions 661, serveis generals al voltant de 2 milions. Jo vaig demanar una aclaració a la Junta Directiva, a l'Assemblea, i el senyor Ullem va donar un desglòs ben fet d'això, amb una advertència. Mai més et donaré això. Mai més tornarem a fer servir aquest desglòs. Però teníem una mica la idea, per poder fer una comptabilitat analítica, de com aniria, de com van, quin és el criteri que hi ha darrere d'aquests números. I bé, doncs fixeu-vos, intercanvi publicitari, comença per dalt, artístic, catxets, viatges, això és el mínim imprescindible per portar les orquestes aquí. Quan la Junta Directiva actual diu que tenen una cobertura al 90% que quasi no és deficitari, vol dir que és que no s'arriba ni a pagar el que costa portar les orquestes, evidentment, ni recursos humans, ni la informàtica, ni la publicitat, ni la neteja a la sala, ni la llum, ni tot això està inclòs. L'Orfeo Català, el cor, el que la Junta Directiva actual diu la centralitat dels cors. El nostre projecte és els cors. Doncs mira, els cors de 12 milions reben 600.000 euros, un 6%. El cor de cambra, una altra cosa molt central per aquest projecte i per aquesta Junta Directiva, 600.000 euros. L'escola coral i el projecte social, tanto que està el cor claver, tot allò que es fa amb els nanos, els 350 nanos del barri, està inclòs aquí. 650.000 euros. Perdó, 500. Educatiu és una cosa que està molt bé, que són aquests programes per pares al cap de setmana i pels nanos de les escoles durant la setmana, però una quantitat superior a la que rep l'escola coral, 530. La biblioteca, el centre de documentació, que li han canviat el nom perquè pugui accedir menys gent, 129, comunicació 325, promoció 620, explotació de sales, mecenatge, visites, etc. Això ho vam ordenar i ens portava, no perquè em quedo sense temps, ens portava
A què? Si us fixeu a dalt i als ingressos, a baix hi ha una part de despeses de funcionament, el 42% del pressupost és posar en marxa la màquina del Palau de la Música, la màquina de l'associació, i els concerts de la Fundació, allò que serveix per argumentar la centralitat dels cors, perquè porten una bona orquestra a l'any i fan cantar un cor, i porten un altre bon cor a l'any i fan cantar un altre cor, es menja 3 milions d'euros directes, els que hi ha que sumar el 25% de les despeses generals, i els que hauria que sumar el cost de lloguer de la sala, que és el que pagaria un competidor nostre amb el que estem fent una competència deslleial. La resta, doncs el cor de càmera té el 6%, el cor de l'Orfeó Català el 6%, l'escola coral el 4%, les visites de la visita. Aquestes activitats també hi hauria que sumar-li la seva part de llum, electricitat, seguretat, màrqueting, finances, recursos humans, etc. Bé, nosaltres tenim clar que aquest és un pressupost rigorós. Bueno, no ho sé, però aquest és un pressupost de referència. I tenim clar que nosaltres volem dues coses. La primera cosa és decidir nosaltres, vostès. Ara no decidim. Sí, la presidenta Carulla diu que, amb el seu sentit de l'humor, diu que decidim indirectament perquè tenim una majoria que no sé què. No, a mi m'agradaria que estiguéssim tots a la sala i dir aprovo o no aprovo. Primer punt. Segon punt, tenir la transparència de saber quines són les partides per cada un dels programes, de saber a què es destinen els diners i que poguéssim dir, no, jo és que a l'escola coral volem donar-li el triple. Per això dic que no, per nosaltres no és una subhasta, és un tema molt senzill. És a dir, l'escola coral, els senyors del cor de càmera de l'Orfeó Català, en comptes de tenir un contracte a mitja jornada, haurien de tenir un contracte que jornada completa, el doble, doncs el doble. I en comptes de tenir-los buscant-se la vida per fora, haurien d'estar tot el dia aquí cantant pels socis, cantant per les visites, cantant per els mecenes, cantant per les empreses. No m'he oblidat del mecenatge, jo és que no concebeixo uns mecenes que no siguin socis, com passa ara. Alguns dels mecenes no són socis, tot i que estan convidats a votar, no són socis i ja veurem com seguim aquí. Però aquí ens passa una cosa, que és el pressupost de la Fundació. Mireu, el pressupost de la Fundació que ens van donar a l'assemblea d'aquest any era aquest, el del 2013. Està a la columna a l'esquerra. Però també ens van dir que el pressupost de la Fundació de l'any 2012 era aquest. I nosaltres això no ho podem saber.